El picot garser gros, típic d'ambients forestals, la gamba roja lligada a les zones humides o el cruixidell, comú als espais agrícoles, són alguns dels ocells que podem observar fàcilment a la natura quan els seus hàbitats es troben en un bon estat de conservació. I és que els ocells són uns excel·lents bioindicadors de la qualitat dels hàbitats. Això ho sabem gràcies a l'estudi dels canvis en les poblacions d'ocells al llarg del temps, que permet obtenir tendències poblacionals basades en un gran volum de dades. I com s'obtenen tantes dades? Doncs gràcies a la participació de centenars de persones voluntàries en programes de ciència ciutadana com el SOC, el Seguiment d'Ocells Comuns de Catalunya, coordinat per l'Institut Català d'Ornitologia. El SOC, de fet, és una eina molt útil de cara a la gestió perquè ens permet saber com estan les poblacions dels ocells de Catalunya. Com que es tracta d'uns censos estandarditzats, que es fan de la mateixa manera any rere any, els canvis en el número d'ocells que observem ens permeten veure quines són les seves tendències. Avui el Gabriel fa el SOC a Aiguamoix, a la Vall d'Aran. El SOC és un cens de 3 quilòmetres de distància, que el dividim en 6 seccions de 500 metres, i en el meu cas, que faig un SOC ampliat, el que faig és comptar dintre de cada 500 metres i a diferents bandes al llarg del transecte tots els ocells que puc escoltar o puc veure. Avui ha estat un dia força bo. De fet, he vist molts lluers, que és una espècie relativament rara a Catalunya com a nidificant, i aquí en aquest SOC és un dels llocs on el trobo més sovint. El picot garser també ha sortit, la mallarenca emplomallada, i alguns ocells bastant característics d'aquesta zona, com per exemple la piula dels arbres o el pardal de pardissa, que és hiperabundant en aquesta zona. Si teniu una mica de temps i us agrada mirar ocells i ja teniu una certa experiència, val molt la pena poder fer un SOC, perquè és una manera d'aportar el vostre petit granet de sorra al monitoratge dels ocells a Catalunya. A més, és ben senzill, ja que només implica fer 4 censos a l'any, 2 cops a la primavera i 2 cops a l'hivern. Així que ja ho saps, si vols gaudir dels ocells i el paisatge tot fent ciència ciutadana, el SOC és el teu projecte.